Un sueño soñaba anoche, soñito del alma mía. Soñaba con mis amores, que mis brazos los tenían. El cicle Març de Paraules continua amb la seva programació i la nit d'aquest passat dissabte va portar al Teatre Municipal de Roses l'espectacle Coplas de l'Alma, un recital que va ser molt aplaudit pel centenar de persones que el van seguir i que ofereix un recorregut subjectiu arbitrari no acadèmic pels versos de grans autors de la literatura espanyola des del segle XVI fins a l'actualitat, com són San Juan de la Cruz, Santa Teresa de Jesús, Lorca, Machado o Miguel Hernández, entre d'altres. Amb el piano de Víctor Carbajo de fons, l'actor Emilio Gutiérrez Cava va anar desgranant els poemes, mentre que entre vers i vers el baríton Luis Santana els va acompanyar amb cançons expressament seleccionades en funció de l'autor i l'època de cada poema. El recital es va allargar 1 hora i 20 minuts, s'hi van poder escoltar una quinzena de poemes d'autors variats i va finalitzar amb la cançó Paraules d'amor de Joan Manuel Serrat, recitada pel propi Emilio Gutiérrez, que va fer aixecar dempeus tot el públic de la platea. Si el cordón no alcanzare, mis trenzas añadiría. La fina seda se rompe, la muerte que allí venía. Vamos, el enamorado, que la hora ya está cumplida. El cicle Març de Paraules es va iniciar el passat dia 4 amb el recital d'Òscar Intente i finalitzarà el dia 28 amb la segona visita als paisatges de la guia literària, però entremig encara queden propostes per gaudir com la representació de l'obra Yerma o el recital Elles tenen la paraula.